Al voltant de la donació de sang hi ha un mite molt estès, que es necessita més sang d'un grup sanguini que d'altres. Es diu que el zero negatiu és el grup del que més se necessita. Si tothom pensa que la seva sang és molt comuna, les reserves d'aquest tipus de grup sanguini disminuiran i s'ha de saber que tots els grups sanguinis són necessaris. N'hi ha més comuns i menys comuns, però tots són necessaris, des del zero negatiu universal fins a l'AB negatiu. El dissabte al matí, el cap de Cardedeu es va omplir de donants. En David ja ha donat sang en 3 ocasions i ja s'ho ha pres com una rutina anual. Primer de tot ha d'omplir un formulari en què es pregunta si pren alguna medicació, si ha passat pel quiròfan darrerament o si ha patit alguna malaltia important. El qüestionari passa en mans d'un auxiliar que ratifica les preguntes. Tot seguit, la doctora pren la pressió en David i li fa algunes recomanacions. Te'n recordes que després de donar has d'estar 2 hores sense fumar, d'acord? Amb el vistiplau de la doctora ja pot donar sang. En aquesta bossa s'hi guarden els 450 centilitres que s'extreuen de cada donant. En 5 minuts, en David enllesteix la feina i s'acaba de recuperar. Després de l'esforç, ve la recompensa nutritiva. Era una cosa perquè sempre tenia ganes de donar sang, és una cosa necessària. Després, una altra cosa també perquè la meva filla li van tindre que donar sang. I bueno, i pot ser que un dia també la necessiti jo o qualsevol. Aquest procés porta encara 9-20 minuts, un temps insignificant que pot ser de molta utilitat per la persona, potser qualsevol de nosaltres, que necessiti aquesta sang.